A l'antiga adoberia d'en Ginebreda s'hi conserva una part de la muralla de Granollers. Aquest ha estat el punt d'inici de l'itinerari que aquest dissabte ha descobert aquest grup, alguns dels secrets que amaga aquesta muralla del segle XIV. Tot plegat amb l'acompanyament de la música dels alumnes de l'Escola Municipal de Música i la dansa de la ballarina Nora Bailac. El temps ens ha permès fer aquest recorregut i hem sortit de l'adoberia pel corredor de Sant Cristòfol i a través de tots els corredossos que tenim, que a Granollers es diuen corredossos però és el camí de ronda, hem anat seguint tot el perímetre fins a tornar al punt inicial que és l'adoberia. Durant dues hores de recorregut, els assistents han visitat els prop de 800 metres de l'interior de la muralla, passant per corredossos que s'han obert per l'ocasió. La muralla comptava amb 5 portes, cada una dedicada a un sant o santa. La majoria ja desaparegudes, tot i que encara se'n conserva alguna com aquesta, la reedificada capella de Santa Esperança. Posar en valor i que la gent ho conegui, perquè sempre es diu que quan més ho coneixes, més ho valores, més t'ho estimes, més protegeixes. I és una cosa, sí que les administracions han de fer una funció, però la gent en general, tothom, hem de fer un esforç perquè no es facin malbé les coses. La visita s'ha inclòs dins de les jornades de patrimoni que se celebren aquest setembre i octubre arreu d'Europa.